El consum de productes de proximitat permet als agricultors i agricultores de l'horta vendre les seues collites directament al públic i fomenta l'economia local. Comprant al xicotet comerç de barri, als mercats municipals o directament a les persones productores, podràs adquirir productes locals i de temporada, més saludables per a tu i per al medi ambient. Frescos, nutritius i saborosos. Una pràctica responsable que evita un excés de transport i intermediaris, que beneficia l'economia local i genera llocs de treball. Fa possible una horta viva i productiva i manté segles de tradició i cultura. Ara més que mai, cuidem-nos bé. Fem consum de proximitat.